quantes nectarines hi deu haver a la taula? A veure, Míriam, va, apostes. Ai, 30. 30, jo dic 25. No les he comptat, O sigui que compta ràpid, nena. Què? 30, 31, 32, 33, Ui, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40... Hola, 43. Has vist? Uau, em pensava que no hi havia tantes. Quanta gent som a correcció? Mare meva. Ojo, que grans... Nectarines, ja us ho hem dit, Gran producte de temporada. Aquí el tens I amb collit. una olor, que sempre us ho dic, però em repeteixo, fa una flaire que alimenta. Sí, agafa. Oh, no és que no cal apropar-s'ho tant, No. perquè és que fa una olor brutal. Collits d'aquest matí, també? És allò de anem a collir... Ah, què? Tu què creus, avui? Com? Vale, va, a veure, què ens diu. Saps on hem anat? Ens n'hem anat a veure l'Antoni, que l'Antoni el vam conèixer a Sant Climent? A Sant Climent amb les cireres. És l'Antoni de l'Hortet del Baix. I ell té nectarines. I escolta'm, ens va trucar, tinc unes nectarines estupendes perquè ja són producte de temporada. Ja et va faltar temps. Dic, anem a veure l'Antoni. Però d'entrada, escolta'm, clar, la nectarina, què és? Què és, no? Clar, molta gent diu, és una mena de préssec, és un albercoc una mica més gros, però què és? Antoni, què és la nectarina? La nectarina és un préssec. És un préssec. Diuen préssec pruna. Jo dubto que sigui això perquè de nectarines es veu que ja fa molts anys que n'hi ha. Potser sí que aquí és una cosa que potser és alguna més nova. Però és un préssec, la diferència amb el préssec és més fina de pell i té més sucre. Per això jo crec que està substituint una mica, no substituint, però està guanyant terreny en el préssec d'aigua. Per què? Perquè tu agafes una nectarina i encara que no sigui ben madura i que la gent jove generalment els agrada forta, doncs ja té molta dolçor. En canvi, el préssec d'aigua tens d'esperar que sigui una mica més madur. Llavors, de cara a comercialitzar-ho i de cara a vendre-ho, jo crec que la nectarina s'adapta molt més bé a el que volen la gent que no al préssec d'aigua. Vaja, sí que tenen èxit les nectarines. Clar, bona reflexió aquesta. Perquè, a més, d'aparença la nectarina, evidentment la veureu molt més brillant que el préssec en si. Fins i tot el tacte, si feu això, sembla una poma. Sí. És dura, la part dura com una poma. També deia això d'aquest moment pruna. Sí, és veritat. I clar, l'avantatge és el que deia l'Antoni, que tot i ser dura, és dolça ja. Per tant, no és allò de, ai, que és aspre o és... No, ja ens la podem menjar, de fet, d'aquí una estona ho provarem, Però, escolta'm, temporada. Va. Antoni, quan és la temporada de la nectarina? Vam començar la setmana passada, o sigui, devia ser el 20 o 22 de maig, i acabarem a primers de juliol. O sigui, tenim entre un mes i mig de nectarines, perquè aquí hi ha 3 varietats diferents. La de dalt, que és la Big Top, que és la que collim primer, que ja quasi l'hem acabada, doncs ve aquesta, i després ve l'altra, que és més tarda, que és ja una nectarina, diguéssim, de juliol. Carai, o sigui, 3 tipus, però la temporada és molt curteta, És molt curteta, és ben bé aquells productes de calor. És un producte de temporada, que no és allò de... Exacte, que això ho podem trobar després, no, res. O sigui, si us agrada, aprofiteu ben bé ara. Ara ja podeu anar cap a la fruiteria, sempre ho diem de confiança, que us puguin dir que ja estan en el moment òptim, perquè també ens deia l'Antoni, diu, no em feu allò que molta gent fa... M'encanta quan es posen així, en plan, a veure. Sí, a mi m'han dit, a veure, quan aneu a la botiga no feu allò d'apretar, diu, per què? Diu, perquè tu apretaràs, ho trobaràs dur. Vindrà el següent, està una mica més tou. Fins que el 5è dirà, ah, mira, veus, ja està bé, no, però no serà perquè està bé. No és que estigui al punt, no? No, és que a dintre ja hi ha puré. Clar, diu, no, el que heu de fer és anar a una fruiteria de confiança i, escolteu, demanar bé si ja és la temporada, ja us diem aquí, o correcció, ja ho sabeu, producte de temporada, ara és la temporada. I, escolta, quin temps necessita? Vinga, què necessita la nectarina per créixer formosa? Clar, necessita aigua, sol... Antoni, què necessita? Totes aquestes fruites necessiten sol. Són fruites de sol, tot això. En general, tota la fruita, quan és madura, l'aigua no li fa cap bé. Sí que la pera aguanta molt més perquè resbala més l'aigua, sí que el préssec, si és nectarina, però cuidado, que si plou llavors hi ha problemes de podridura. O sigui que l'ideal és que hi hagi sol i si fa una mica de ventet no li fa cap mal.
M'encanta l'Antonio perquè ja ens deia amb les cireres que la pluja els hi feia mal, que quedava la goteta, que llavors s'escardava, Clavat. Clar, Quadrada. i- Sí, lliçó presa. Oi? És així. Oh, és que aprenem molt aquí, Esclar, al Meteo és que Cuina. la fruita de temporada d'estiu té això, que necessita sol. És la temporada del sol fort i ens surt, a més, també ho notareu pel color, que la fruita d'estiu té aquests tons taronges, Més pujats, vermells, no? sí, ja allò de calor. I a més, a part del temps, també necessitem el terreny, perquè clar, avui hem baixat, per exemple, avui no érem a Sant Climent, sinó que érem a Viladecans, una mica més avall. Quin sol necessita, quin terra necessita la nectarina? Necessita una terra de sauló que tingui un bon drenatge, perquè ara, aquí abans tot eren arbres, això. Jo, quan jo era petit, hi havia molts d'arbres. I després se'n va deixar de fer perquè potser de tants anys de fer arbres també la terra es havia cansat una mica. I ara s'hi torna a adaptar molt bé, com es pot veure, mira si són vigorosos ara aquests arbres. Jo precisament aquí baix no tenia arbres de quan jo tenia 14 o 15 anys. No havia fet arbres. Carai. Història viva, l'Antoni, Sí, no? Quadrada, ara ha anat l'hora. Vinga, un moment, provar, tastar, com n'hem de dir, degustar el producte de temporada. He triat aquest. Tu com te'l menges? Normalment en pell, però Tu te'l ja saps menges que en jo pell? soc de ganivet i d'anar fent tiretes, Sí? intentant... També fas tiretes? Sí, Jo, intentant aviam, ai, que ara anava a tocar. no emportar-me... Saps que et deia en el préssec que l'intentava estirar? A la nectarina no ho provo perquè està com més agafada la Sí, pell. jo el que faré Però serà intento fer un no tall- emportar-me matèria, diguéssim. Molt bé, ben fet. Perquè, escolta'm, Mira, aquí sí que puc estirar una mica més, que està una mica més madur. anem O de l'has pregu- tocat. L'has tocat? No, L'has no l'he tocat, apretat? no l'he tocat, no l'he Ah, tocat. Ja d'acord. m'ha dit, diu, no toquem, no Val, toquem. val, val. M'ha dit, Digue'm, diu, digue'm. aquest perfecte. Ah, i a més, hem de dir que l'Antoni té molt en compte la quadrada. I ara sabreu per què. sí? I tant. Escolta'm, ja veuràs. Et porto una sorpresa. A veure... Sí, que l'Antoni m'ha dit, això, parlem-me. Dic, què em dius ara, Antoni? I sí, Ai, sí, carai. Ja veuràs. Val. D'entrada, el mestre. Antoni, com et menges la nectarina? Endavant. A mi m'agrada madura. A veure, per exemple, mons fills agafen una nectarina així i ja els hi agrada, perquè els hi agrada la fruita forta. Jo no, jo m'agrada la fruita madureta. Jo aquesta nectarina, per exemple, potser avui me n'enduré per casa unes quantes, perquè ara ja d'aquella Victòria en tinc poques. Les deixaré, quan vegi que estan una mica al punt, sense apretar-la gaire, només que per aquí, a la banda d'aquí baix. Perquè si toques dalt sempre madura primer aquí, però quan toques aquí baix ja dona una mica, la banda de darrere de la nectarina, ja vol dir que ja està madura del tot. O sigui, tu agafaràs, igual un préssec, et madurarà primer aquí dalt. En canvi, aquí baix sempre és el que li costa més de madurar. Quan tu aquí baix, només apretant amb cuidado, veus que ja dona una mica, ja està. Ja te la pots menjar, segur que és bona. Escolta'm, l'Antonio diu a dalt i a baix. Ara pregunta per tu, a veure si sap la lliçó. Cara o cul? Cara i cul. Que ja em l'altre va dia quedar ho vas clar. girar tot. Sí, tot i que jo segueixo veient-li això a la cara i això al cul. Però vale, si m'han dit que això és la cara i Quan això... hi ha el piuet i és més rodonet, és D'acord, la no, cara. m'ha quedat- Pensa que és com un nas, perquè el préssec té com un piuet. Ai, quadrada, jo segueixo veient això a la cara, noia. Val, d'acord. I jo... Guiteu, quina delícia, que és ben bé allò que diem, que la diferència potser amb el préssec d'aigua és la dolçor, aquest gust espectacular, perquè, guiteu, com regalima totalment, és d'aquelles fruites que si te la menges així, escolta'm, sucre, i poses sucre? No, No, no. Per què? Home, perquè ja em sembla prou dolç i prou bo, per què n'hi hem de posar? Aviam, Antoni, que li hem de posar sucre. No, res de sucre, això ja em porta molt de sucre. Això és supersucre. Res de sucre sola. A veure, postres, a veure, es poden fer marmelada. I la meva senyora em fa la marmelada de nectarina, és molt bona, Per mi més que la del préssec. Potser perquè porta tant de sucre. És molt bona. Jo la considero de les marmelades bones, la de nectarina. Escolta'm, doncs no l'he provat mai, jo, la marmelada de nectarina. Escolta'm, Què és, el teu? Jo encara no l'he provat, perquè mira, Espectacular. l'he anat a pelar tot i com que estic distreta jo escoltant he l'Antonio... aprofitat, que deia això del sucre, i dic, anem-ho provant. I Va, que ara tenies una baixadeta, no? I ja- A mitja secció... I ja us ho dic, que dolç, i ja Sí? ho has vist, que res de sucre. Clar, Antonio i jo ens entenem, ja ho Us veus, enteneu molt bé. entenem. No, Encara no, no ens coneixem escolta'm. i ja ens entenem. I què més? Ara, clar, li havíem de demanar
algun truquet. Val. Allò de dir, clar, anem com sé jo, oi? Ja sabem que no podem tocar-lo per no fer-lo malbé, a partir d'aquí, no? tu i jo ens necessitem algun truquet, perquè... Home, i tant. Què creus que acabarem algun dia quadrada o què? Oh, mira, estic a gust a la nectarina. Bueno, jo... Després de l'Antonio... Estàs a gust? Molt bé. No repetiré la frase, oi, que m'enteneu. M'he despistat. Antoni, anem al truquet, sisplau. A veure, Antoni, vinc a buscar la mare dels ous. Com comprar... Això ho busquem tots. Que sí? Com comprar una bona nectarina? Perquè, escolta'm, és diferent el préssec, crec, una mica. Bueno, sí. A veure, la nectarina tens de mirar que sigui ben fineta. Mira, veus que agafa una finor aquesta pell? Sí, és ben Tu, que la tocaràs és lliseta. lliseta. Després veus que hi agafa una tonalitat groga aquí. Sí? Veus? Això Sí, ja que vol no dir- és tan morada. Que no és per exemple, com aquesta. Veus? Aquesta que veus com és verdosa, la tonalitat? Sí, perfectament, Veus? perfectament, i tant. Veus la diferència que hi ha d'una que està madureta amb una que Perfecte. està verda? Aleshores tu tens de buscar que es vegi ben fineta de pell, que això ja perquè tal com va madurant la fruita, diguem, és com una noia, es va maquillant, es va fent més fineta, tal com ella va madurant. I quan és verda és com més rugosa la pell, fa com una mica de... Sí que és cert, es nota. De pelucilla, diguem-ho. I en canvi la que no, ja no la té aquesta No, pelucilla. aquesta és ben fina. Això et demostra que ja és una nectarina que està bona per collir i bona per menjar. Com una xiqueta, la nectarina, mira. Com més grans, més fines, Ah, sí? quadrada. Per tant, escolta'm. M'encanta. Veus? Clar, ja ha perdut la pelucilla, nosaltres també. Molt bé. I la meva nectarina ha perdut tota la pell, diguéssim. Aviam, sisplau. I ara ja em vols un trosset? I Ah, compares amb la sí? teva? Va, som-hi, a veure. Però prova tu, prova. A veure què et Jo sembla. crec que fa molt bona pinta i molt madureta, eh? Oh, una malmelada d'això, realment. Ara que ho ha dit l'Antonio. I dolça, que Sí. sembla que hagués tirat aquí una cullerada de fruita. Que no ho he fet. Ai, de fruita, De sucre. No, I no. ara, el regal. Ai, Perquè, sí. senyores, senyors, Quins nervis. l'Antoni m'ha dit dóna-li això a la quadrada, perquè la quadrada ho ha de collir en directe. Oh! M'ha dit, Va, li vaig portar perquè collir cireres. tota la raó del món. Que I la m'ha vaig dit- collir, jo crec que prou bé. No sé si ell m'ha examinat o no. Va dir que ho va ser perfecte. Val. I I ara, em clar, diu- tu abans m'has dit així, jo t'he dit estirant. L'Antoni ens ha deixat això perquè vegeu com està posat. Si us hi fixeu, ho veieu que està com a molt enganxat, Molt, que no penja, moltíssim. diguem-ho així. Sí. Sí. Esclar. Què? Oh, doncs llavors deu ser... Ojo, quadrada. Tipus Ai, rodant. No es roda. No Val. rodis. Ui. Primer intent Espera. fallit. Sí, espera. S'estira. Espera. Antoni, què? Antoni, què? Hi anem? Com ho fem? Com ho fem, això? I com l'hem de treure? L'hem de tibar, l'hem d'enroscar, l'hem de girar? No, mai, això. Recte avall. Ah, recte avall. Sí, perquè mira una cosa. Mira la branca on està ficada. Sí, com molt paral·lela, Exacte, si tu gires, l'encetaries d'aquí. Ben cert. Si tu gires amb la mateixa branca li faries mal, veus? En canvi, si tu fas així avall, no li faràs cap mal. Sense apretar, agafes amb la mà. Tota la mà, si pot ser, sense posar els dits, tota la mà, crac, avall. Ho provo, això? Sí. Aviam. Agafa tota la mà. Tota la mà. Tota la mà i recte avall. tibo avall, Tira. Ja... Veus? Ah, sí. Oita. M'han endut una miqueta de branca. No passa res. Però clar, Mira, no s'ha fet mal. No. Tota la raó. Una altra cosa que pot denotar si la nectarina és recient collida és el punt cim aquest, veus que és verd dintre? Sí, aquesta part d'aquí dintre de tot, Sí. Aquesta part és la primera que es faria fosca, quan ja té uns dies de collida. És aquesta mateixa És que tu aquesta, tens a les mans. Oh, i tant. Et prometo que quan m'ho has preguntat al començament, si així o així, he fet Has així, dit avall? però no he És que ho mirat, has dit bé? però no he mirat el vídeo ni res, eh? T'ho he dit així com... Clar, mireu, veieu allò que deia l'Antoni? Si ara rodés, Clar, l'encetaria... encetaria aquesta part d'aquí, perquè com que està com enganxat... Per tant, Espera, així, agafa-la Agafa com si fossis l'arbre, eh? Sí. Bravo. Fantàstic. Perdoneu, bravo. Mira, millor Aquesta que... és per brindar al final de la Vale, secció. millor que jo, perquè jo me n'he endut part de l'arbre. També ho haig de dir. Ai, Antoni, em sap greu. Ara me n'he endut part de... I mai diu, no pateixis que això és normal. Pobre Antoni, ha de tenir santa paciència amb mi, Doncs gràcies, Antoni, per aquesta Espera. branca i per donar-me l'oportunitat de collir una nectarina. I vols saber què es pregunta l'Antoni?
Què es pregunta? Que l'Antoni és un mestre, què voleu que us hi digui? Antoni, què et preguntes? El que jo m'he preguntat alguna vegada, per què tenint aquests fruits, aquestes coses que ens dona la natura, per què de vegades busquem menjars que fem els humans? Si ja ho tenim, la natura ens ho ha donat. Això és una cosa que de vegades m'ho he preguntat jo. Perquè amb fruita comences des de les cireres fins que acabes amb préssec groc, l'últim préssec, i poma. O sigui que sempre en tenim i taronja. Fantàstic, Que gran que Antoni, és aquest l'Antoni, missatge ens agrada final. molt. Escolta, avui brindem com sempre quan acabem la secció de Meteo Cuina, però avui brindem, deixa'm-ho dir, per ell. I tant. Brindem per l'Antonio i per les seves nectarines. I tant que sí, Meteo salut! Cuina, salut! I tant que sí, adéu!